Hola, què tal? Com estan? Benvinguts una setmana més al nostre programa Punt Cultural. Aquesta vegada, com veuen, estem envoltats del Parc de l'Alquenància del Sirà per conèixer de prop l'última publicació d'Alba Fluixà, que és aquesta que tenim a les nostres mans, Geografies de l'Atzar. Alba, moltes gràcies per participar amb nosaltres en aquest Punt Cultural, rodejades de la plena naturalesa. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Conta'ns, Geografies de l'Atzar, que és el llibre que tenim ací, davant de nosaltres. Què recull aquest llibre teu? Geografies de l'Atzar és un poc un recorregut vital perquè recull poemes escrits al llarg dels últims anys, de fet podria dir dels últims que alguns sorgeixen fa 5 o 6 anys, encara que després han anat evolucionant i s'han anat sumant molts altres poemes nous al llarg dels anys i els mesos següents. I en Geografies de l'Atzar es troba un poc un reflex de les meues passions, de les meues vivències, experiències, pensaments, sentiments, un poc tot això que m'inspira a escriure poesia. I pot ser per això aquest títol, Geografies de l'Atzar, perquè potser les geografies són les que t'han portat per aquests camins, no? Sí, està molt present aquesta idea de camí, aquesta idea de recorregut un poc que no podem controlar, atzarós, no sabem on ens durà la vida, i sí, aquesta és la idea que hi ha en la base de Geografies de l'Atzar. Com has distribuït un poc el llibre? Perquè veiem a la portada una il·lustració, o un color blau, no?, en aquest títol. Com està dins distribuït el teu llibre? Bé, el llibre comença amb un poema, diguem, introductori, que funciona com un pròleg, que és el poema que està citat a la portada. La maquetació correspon a la col·lecció Bromera Poesia i sempre hi ha una xicoteta il·lustració que en els últims temps quasi sempre és extreta d'algun quadre del Bosco, com en aquest cas també, i bé, jo no vaig tindre en aquest cas res que veure amb la tria del color, però m'agrada molt el blau que han triat. I el llibre comença, com he dit, amb un poema titulat Geografies, que funciona com a pròleg del llibre, i després està dividit en parts, concretament en quatre, tenint la península de l'ànima, que diguem que és la part com més reflexiva, on està molt present aquesta idea de camí que han comentat, després Xoc de daus, que és una referència a Ausiàs Marc, i és la part un poc més sentimental, amorosa, diguérem, i després venen les dues últimes parts, que són l'Arxipèlag de l'Instant, que és on és més evident este recull de vivències, d'experiències, de moments concrets, i acaba amb El retorn del color, que és un homenatge a la meva passió per l'art i per la pintura. I en tot aquest recull de poemes, hi ha algun que digues, és que jo destacaria este? Bé, hi ha uns quants que m'agrada especialment recitar i que el sol triar. Un d'ells és el poema introductori, Geografies, però també el poema que tanca, que es titula Espiral. És un poema que m'agrada especialment, però en general hi ha molts que van donant aixòixes pincellades del que m'agrada fer com a poeta, i perquè per això ha dit el primer i l'últim, és que com és l'encapçalament i la cloenda són dos punts importants del poemari, per això ahir n'hi han situat dos poemes importants i que considero que tenen la força necessària per a iniciar o acabar el camí. Pues què te pareix si en aquest inici d'entrevista ens llegeix l'inici del que seria el teu llibre, ens recites un dels teus poemes, el primer? Geografies. Sense mapes ni atles, trace paral·lels amb somriures trenats i meridians sinuosos amb gotes de pluja. Sense latitud ni longitud, mesura l'espai comptant les mirades. Sense més constel·lacions que el capritxós dibuix traçat per les taques de la meua pell, he tirat a la mar l'astrolabi i també la brúixola, obsessionada amb el nord, com a ofrena per aconseguir la clemència dels vents,
i així, desarmada, comença el viatge. Segur que aquestes paraules als nostres espectadors els han aplegat. Sobretot a mi, perquè envoltades d'aquesta naturalea i escoltant els teus recitals, és molt bonico, Alba. T'he de dir que és molt bonico. Gràcies. La veritat és que l'espai acompanya especialment en aquest recital. Bueno, conta'ns un poc més del llibre. El llibre ens has contat que té totes aquestes vivències. Un poc estàs ara presentant-lo. Ens el presentes a nosaltres, als nostres espectadors, però vas un poc també per la geografia valenciana presentant-lo. Com està anant? Té bona acollida? Què pensa la gent? Bé, de moment està anant molt bé. La primera presentació va ser a la Fira del Llibre de València el passat 28 d'abril, que era una presentació conjunta de novetats de Bromera i va tindre una bona acollida. La fira sempre és, diguem, una reunió de tots els que ens dediquem i estimem la literatura, sí, al nostre territori. I després la presentació, diguem, més important fins ara està la d'Alzira, que va ser el passat 16 de maig en la Casa de la Cultura i va tindre molt bona acollida. La reacció del públic va ser molt positiva. De fet, la gent després comentava com li havien agradat els poemes, felicitava, i a més en aquest acte en concret vam fer un recital un poc especial. Vingué el rapsó de Vicent Camps, que té una veu fantàstica, i a més ens acompanya Enric Casado a la guitarra. Que també l'hem tingut en Punt Cultural. I ell ens acompanya fantàsticament, per tant els versos ahir s'uniren a les notes de la guitarra i canviar un poc. I després, fa poc, l'última presentació ha estat el 5 de juliol a Gandia, a la llibreria Ambra, i la veritat és que va ser conjunta amb mon pare, que presenta de nou el seu últim poemari, Matèria Corporal, i no podem estar més contents perquè per a ser juliol la llibreria es va plenar amb molta gent que estima la poesia i que estima la literatura, i va ser també este recital en format duet, va ser molt interessant i això ple de moments de complicitat. Que bé, que bona acollida està tinguent. Precisament, què és el que tu voldries transmetre a tota la gent amb aquesta publicació teva, amb aquest poemari? Bé, en primer lloc el que vull que es transmetre els sentiments, vull que els arribi alguna cosa que quan el llisguen senten. M'agrada arribar al lector o la lectora d'una manera prou clara i directa, sense resultar massa evident, però que quan es llisga el poema no necessite grans anàlisis sintàctics i lèxics per a poder captar i per a poder sentir la idea que he volgut transmetre, que en cada moment són coses distintes, perquè varia prou de temàtica. I sobretot això, provocar sentiments, provocar records també, i reflexions també. Riu, el meu riu, el Xúquer. Comença amb un delicat fil de cristall que creix amb cada nova gota fins a completar la metamorfosi en una mandrosa i corpulenta serp líquida que avança, tenyint de verda vida la rogenca terra argilosa de les riberes. Batega constant des de fa segles, bombejant la seua sang incolora, que nodreix les sèquies, que fan florir els fruits, que ens lleven la fam i ens donen la identitat. Però, en arribar la tardor, es lleva la màscara de dòcil, riu domesticat, i ens desperta, bruscament, del nostre plàcid somni estiuenc, per a recordar-nos, tot just abans del seu salat final, que la delícia i la devastació estan sempre més a prop del que creiem.
La gent que puga llegir el teu poemari se pot sentir identificada, no? Pel que he vist també hi ha un que està dedicat al riu Xúquer, doncs qualsevol persona que estimi el riu Xúquer pot sentir-se identificada amb aquest poema. És bonic. Sí, hi ha poemes dedicats al riu Xúquer, al Pont de Ferro també, altres que parlen del tren, i hi ha gent que m'ha dit que s'ha sentit identificada perquè també agarra el tren totes les dies, per exemple, per anar a València. Clar, i per estudis, per treball, l'acabes agafant i te sents identificada. I clar, també. Són moltes hores, diguem, de contemplació del paisatge obligada i que al final, a força d'observar i de pensar, han acabat eixint poemes i estic contenta també perquè eixa sensació ha sigut compartida. La gent que viu eixa experiència també s'ha vist molt reflectida. I el més important és que també t'ho han transmès a tu, sí, que t'han dit és que m'he sentit identificada. Això és molt bo, saber que la gent s'identifica amb el que tu escrius, no? Aquelles paraules que els apleguen. Parlem ara del teu primer llibre, este seria el teu primer, En el camí de l'alba. Sí. Un poc, per a ser el primer, que intentares transmetre, un poc que recollires, també, conta'ns un poc. En essència és un poc com geografies, en el sentit que el punt de partida també són les meves vivències, els sentiments, el que passa és que evidentment són d'un moment anterior, d'un punt distint de la meva vida i per tant són diferents. En el camí de l'alba, diguem que és més un poemari més jove, en el sentit que està la idea del descobriment, també la idea del dubte, de trobar-se en un moment de dubte vital, de no saber què fer en la teua vida. En aquest cas, estava a punt d'acabar la carrera, hi havia moltes incògnites, i aquest pas definitiu al món adult que s'ha anat donant, però encara no és definitiu del tot, mentre continues amb la línia dels estudis. I ahir n'hi ha molt d'això que ja no està tant a geografies, perquè el camí ha anat avançant i hi ha altres preocupacions, encara que això, la reflexió sobre com anar encaminant l'aventura vital, sempre veig que continua estant ahir. Que continua estant, no? Esta, diríem, entonces, és la teua publicació i aquesta seria la teua última, diríem, no? Sí, és un primer poemari, un poemari això, molt jove, molt fresc, això és el que m'han dit, i en este ja, diguem que comença a haver un poc més de maduresa, encara que en comentaren l'altre dia que els agradava perquè era molt punky, perquè era una poesia això, molt directa, molt fresca, despreocupada de si queda més o menys culte, sinó simplement que això sí que vas donar la raó, que escriure allò que m'avellix i sense més consideracions. Per tant, això, vull dir, en ixe sentit sí que és un poc, diríem, sense complexes. I així som veuríem un poc el vot este que comentaves, una època de la teua vida, l'altra època de la teua vida. Jo voldria preguntar-te precisament per en quin moment tu començares pues, a sentir pues, esta passió per l'escriptura com a poeta, no? En quin moment, a on ens retornem i com van ser els inicis, no? Diríem. Bé, de passió per l'escriptura detinguda sempre, des de xicoteta, pràcticament des que vaig aprendre a escriure ja, però sobretot el que escrivia eren contes. I des de l'escola primària, però també a l'institut, escrivia contes, sobretot, bé per deures, bé per a concursos, que el que passa és que sempre va bé tindre un objectiu concret, una data d'entrega, i la poesia vingué un poc quan estava acabant Belles Arts. Podria dir que estava un poc saturada d'imatges i volia tornar a la paraula. I no sabria explicar ben bé per què, però em va avellir escriure poesia. I vaig començar a escriure poesia, a dur sempre una llibreta darrere,
i a escriure. Vaig escriure molts poemes en l'autobús i també a les classes anava apuntant les meves idees i de fet vaig anar, jo anava escrivint i anava fent i quan em vaig donar compte tenia més de 100 poemes. Ostres, i ja era digne de publicar, ja d'escriure alguna cosa. Sí, i ja li vaig comentar a mon pare per a que fora un poc el meu primer lector i van començar a fer la tria perquè en el Camí de l'Alba té menys de 40 poemes, té uns 36, està al voltant d'uns 35, per tant, d'aixòs 100 primers als 35 va haver un treball de tria, de reordenació, de veure quin discurs contàvem amb tota aquesta sèrie d'instantànies desordenades, que és el que jo tenia. Però al final acabarà amb això, sí. No? Taques. M'agrada vestir-me de taques i lluir-les orgullosa com a condecoracions al més elevat valor. Així, aquell gris que em vaig atrevir a cobrir de taronja, enllà aquell blau que es va declarar rebel, els punys, una mostra exhaustiva de tots els que han passat per la paleta, a les butxaques, la marca dels meus pinzells predilectes i al pit, a prop del cor, l'empremta dels consells que sempre deien un poc més fort, un poc més viu, un poc més tu. Per així tenim també, Alba, alguns altres llibres en els que has participat. De quina manera has participat i un poc el seu contingut? Té alguna cosa a veure amb els poemes? No té a veure? Sí, de fet, dos d'ells són antologies poètiques on es poden trobar alguns poemes meus. Aquesta, per exemple, és Dones amb veu, que és l'antologia poètica que publica la Falla Plaça Major d'ací d'Alzira en el darrer exercici i es tracta d'un poemari tot de dones. Hi ha clàssics, hi ha autores diguem més clàssiques i consolidades com Maria Benedito o Carmelina Sánchez Cutillas i també hi ha altres més joves, com és el meu propi cas, o també Laia Fontana o Maria Calvo, que són també d'Alzira. Uh-huh. I el que hi ha ací, a banda, hi ha d'una banda poemes, també ja us ensenye un poema, sí, amb una il·lustració que en aquest cas també és meua, és xulíssima, i que il·lustra un poema del primer poemari que hem comentat, en el Camí de l'Alba. Mm-hmm. També hi ha algun microrelat i hi ha poemes. Així he fet un poc una mescla de tot el que faig. Poemes, clar. Poemes, il·lustracions, microrelats i i hi ha tot això, hi ha alguns inèdits. Després, també és Microrelats per la Igualtat, és uh-huh. el llibre publicat per el grup de debat per la Igualtat d'Alzira amb els treballs guanyadors del primer concurs de microrelats que feren, que va resultar guanyador un microrelat meu, uh-huh. Que es titula Joana i està ací també. També acompanyat per una il·lustració, perquè en aquest cas després decidirem acompanyar-lo amb il·lustracions. Per tant, així veus que també faig prosa, no l'he abandonat del tot, continuo, sí, fent coses. El que passa és que això, faig relats, microrelats, però no tinc temps d'assentar-me a plantejar-me a fer una novel·la, per exemple. Uh-huh. I este és l'últim, que este sí que és un poemari, així, són tot poemes, però també és un poemari que es diu Huellas de Mujer, hi ha poemes en valencià i poemes en castellà. Uh-huh. I es tracta d'una iniciativa també d'una associació de València que es diu Conciliarte. Uh-huh. I és una iniciativa per a visibilitzar el treball de dones poetes, però també artistes. De fet, en el meu cas, els dos poemes els dedico a Carmen Calvo, que és una artista plàstica valenciana molt important, i per això sempre vaig intentant unir les meues dues passions, l'art i la literatura. I veiem que la presència de la dona
està molt present en tot sí. el que fas, també com ve cada teva samarreta que em flipa, sí. és molt xula. Està molt present el paper de la dona en tot el que escrius pel que ve, Alba? Sí, d'una banda perquè partís de les meues vivències i com a dona que sóc, això al final ens afecta. I també perquè ara mateix, per sort, hi ha moltes iniciatives dedicades a visibilitzar tant el treball de les que avui en dia estem en actiu com d'aquelles generacions passades que ja no poden fer-ho elles mateixes, i per això prenem la paraula per a posar-les en valor com mereixen. I sí que hi ha, i de fet en alguns poemes, tant en el Camí de l'Alba com de Geografies de l'Atzar, sí que podríem dir que tenen un caràcter més militant, més d'autoafirmació i de reclam de l'espai que ens pertoca. Com podríem dir als nostres espectadors l'últim llibre publicat? On el poden trobar? Geografies de l'Atzar està editat per Edicions Bromera, per tant es distribuïx a totes les llibreries. Si no el troben, encara que a les llibreries d'Alzira, pel que m'han comentat, es troba sense problemes, però si no, el poden demanar i el duen sense problemes. A les grans cadenes també de València, per exemple, o d'altres punts, el duen, per tant, igual que qualsevol altre llibre. També a la pàgina web de Bromera el poden comprar. I fins i tot a la pàgina web de Bromera es poden descarregar un tas de les, no sé si són 10 o 11 primeres pàgines, per si volen primer llegir alguns poemes per assegurar-se de si els avellix continuar, i després suposa i espere que en alguna biblioteca també es podrà estar disponible per a aquelles persones que el vulguin llegir. Bueno, pues Alba, primer que res, agrair-te que hagis participat amb nosaltres de nou en aquest punt cultural. Moltíssimes gràcies, de veritat. A vosaltres ha sigut tot un plaer. Sobretot envoltades d'aquest sí. entorn natural que ha sigut immillorable, la veritat. Molt a gust aquesta entrevista amb tu i per conèixer un poquet més de la teua història i del teu saber fer, de la teua cultura. I ara m'agradaria, per supost, que ens llegirés l'últim poema, com havíem avançat un poc al principi. Clar. I tanquem este programa agraint-los també a vostès la seva participació, com sempre, com cada setmana a Punt Cultural. Els deixem amb el recital d'Alba Fluixà. Espiral. De vegades creus haver recorregut una gran distància, però pares i veus que apenes t'has allunyat del centre. Sembla que algú s'hagi estat dedicant a enrotllar la perfecta línia recta que intentaves traçar. Llavors desesperes i remugues, maleint, mentre t'esforces a perseguir el camí recte que tenies al cap, sense saber que no el trobaràs fins que no sigues capaç d'apreciar la bellesa del moviment espiral.